Bon dia a tothom, benvingudes i benvinguts aquí a l'Església Sant Sebastià. Ens fa doble il·lusió ser aquí. Primer il·lusió perquè hi ha l'exposició de flors, la més antiga de Catalunya, 68 anys fent aquesta exposició i esperem segur per molts anys més. Aprofito per agrair a la Nuri, en Jaume, a la brigada municipal i tota la gent que han muntat aquesta exposició, que tot i la pandèmia, tot i el moment que estem passant, no han defallit i tot i que l'any passat vam haver de fer-ho de manera virtual, aquest any s'han tornat a atrevir a posar aquesta església tan maca com ens han deixat i crec que se'ls hi ha d'agrair molt perquè no ha sigut fàcil. I bé, el motiu important pel que som avui aquí, no? Des de fa uns anys, des de la confraria i des de l'Ajuntament, sempre hem donat molta importància que, es parla molt de la festa de la ratafia, del mercat de les herbes, però si hem arribat on hem arribat és perquè hi ha una solera aquí molt important de persones que han tirat això endavant. Ara per aquí en circula un que es diu Josep Maria, que va ser un dels que va començar la festa i que va permetre que tot això tirés endavant, però abans de tot això ja hi havia gent com la Carme Barber i que representa el saber, aquesta sapiència que hi ha darrere la ratafia que nosaltres com a confraria sempre hem posat molt en valor. L'acte per avui, un acte senzill en el que senzillament volem reconèixer a la Carme com a mestra ratafiaire que és, donar-li el premi aquest de ratafiaire de mèrit, això, per posar en valor tot el que ens ha ensenyat ella a nosaltres, perquè si gent com ella i com la Siseta, la seva veïna incondicional i moltes altres, que, perdoneu que ho recalqui sempre, són dones, en el fons són dones, perquè les dones, ratafia sense dones no s'entén, ens han permès arribar on estem avui amb tot el món de la ratafia, que Santa Coloma sigui la capital de la ratafia. Jo li volia fer entrega d'aquest diploma perquè se'l posi al menjador de casa, perquè se'n recordi sempre. Ara la Siseta ja no podrà fardar de diploma, cada un en tindrà un, de ratafiaire de mèrit. Li passo primer la paraula a la senyora alcaldessa, la Susana, que suposo que diu alguna cosa, i després li farem entrega d'aquest diploma a la Carme. Susana, just per aquí ja t'aguanto el micro aquest. Moltes gràcies. Carme, tenim molta il·lusió de poder-te fer aquest nomenament. Ens sembla que és el mínim que podíem fer per tu, que us mereixeu totes les dones, perquè en general, com deia en Joan, sou dones les que heu continuat aquesta tradició, a part que siguis una ratafiaire de pes en el municipi, que n'has ensenyat a molta gent, i que mantens la tradició, també és un fet que aquesta exposició de flors s'aguanta molt durant tants anys, plogui, nevi, faci una calor de mort, tu continues aquí. La Carme és com una rateta que sempre hi és, sempre pots comptar amb ella, si no està fent feina la pots trucar i vindrà a fer-ne, sap estar al seu lloc, sap atendre els que ho organitzen i si falta l'organitzador ella pren la batuta. Aleshores, no ha passat cap any sense que ella, igual que la Nuri, però avui li toca el dia a la Carme, estigui aquí treballant. Avui em comentaven que aquest any hi ha hagut gent que li ha agradat molt aquesta exposició, però amb algun altre implicat ja estàvem dient que per l'any que ve res de quedar-nos una altra vegada aquí. Volem tornar als anys en què es feien aquí i a la capella la dels Dolors també ens agradava, i la capella de l'escola d'adults que havia estat l'hospital. La qüestió és que ens hem de fer valer, som l'exposició de flors més antiga i és un puntal, la Carme és un puntal més d'aquesta tradició. Agrair tots els col·laboradors, la Guarda, Can Font de Glòria, la Brigada, l'Albert Coll, que ja ha dedicat aquí, em sembla que les hores que li tocaven de feina i moltes de les que no li tocaven, en Jaume, que ha vingut, malgrat que ja està jubilat, i sobretot tots els que heu col·laborat portant la vostra flor que heu treballat durant tot l'any. Moltes gràcies per tot el que esteu fent i esperem poder continuar ajudant-vos fins que hàgim de prendre el relleu, que farem el que podrem quan ens toqui. Molt bé, Carme, li faig entrega del diploma com a ratafiaire de mèrit
per molts anys. Moltes S'ho mereix. gràcies, moltes La gràcies. Susana, però ja li aguanto si vol. Moltes gràcies. A tu. La farigola i que fa falta. Saps què faré? Per fer una foto te l'aguantaré. Sí. O en un cas ho deixaré. Sí, ho diré. Vale. Donar moltes gràcies. Espera, que te l'acostem. La Carme també ens vol dir unes paraules. Donar moltes gràcies a la cofradia de la Ratafia, que hagin pensat en mi, perquè no m'ho esperava, i a tothom, i a l'Ajuntament també, I esperem que la gent del poble que sàpiguen fer ratafia, que no es tanquin en banda, perquè ja sabem que hi ha molta gent que diuen no, això no es pot dir. Doncs no, perquè nosaltres no hi serem sempre. Doncs hem de deixar el pas lliure perquè altra gent pugui tirar endavant. I moltes gràcies a tothom per assistir. Gràcies, Carme.